d'Albert Rudé, previa a esta nada de eliminatoria entre el Deportivo de la Coruña y el Club Deportivo Castellón. Pregunte per al míster presencial primerament, comencem amb tu, Ivan. Hola, Albert, bona tarda. Primer de tot, com està l'equip? Quin partit estàs d'allí? Gràcies. Bona tarda, l'equip està perfectament. Com sabeu, tenim tota la plantilla complet. I el que esperem allà, doncs, és el que hem estat veient del Deportivo, un gran equip, un gran projecte, grans jugadors, ens esperem un ambient de gala, ens esperem un repte molt important i tenim moltes ganes i molta motivació per anar cap a la Corunya i ens agradaria que estiguéssim jugant ja. Cristóbal? Sí, va ser una eliminatòria molt igualada, perquè els dos arribeu molt forts, a més sou dos equips que han estat molt més alt en la divisió i sabeu el que és jugar partits importants, però quina seria el que podria donar la diferència per a passar l'eliminatòria? Sí, com et deia, som dos grans projectes, equips molt històrics, tant ells com nosaltres, i al final són 180 minuts. No és un partit de 90, 180 minuts sempre tenen connotacions diferents, partit d'anada, partit de tornada, i han de saber jugar-ho molt bé. Sabem que allà la seva gent apretarà molt, ells intentaran sortir a definir l'eliminatòria del primer partit i nosaltres hem de portar-ho aquí per definir-ho a Castàlia davant de la nostra gent, ho tenim molt clar. Comencem amb les telemàtiques, Xavi, que és el primer avui. Hola Albert, bon dia. Ells van a portar 32.000 espectadors en Coruña, ho van a omplir tot. N'hi ha qui diu que anem al Matadero, ho diuen així. L'Albacete va anar al Matadero l'any passat, va sortir viu. M'imagino que vos mentalitzeu d'una manera especial, no sabent el que ens anem a trobar allí, sabent que hi ha que fer un partit llarg i sabent que hi ha que fer un resultat que ens permetís que en la Corona de Castàlia poder fer valer amb aquest valor del nostre camp. Exactament, a veure, no enganyarem a ningú. Sabem que l'anada de la semifinal serà molt complicada contra un gran rival, amb un estadi ple a rebentar, que serà un repte majúscul, això ho sabem. I també sabem que tenim una tornada, que és a casa nostra, que Castàlia també estarà a rebentar, i volem que decideixi Castàlia. I anem amb aquesta il·lusió, aquesta motivació i aquest repte. Juan Igual Copé. Hola, Albert, què tal? Bona tarda. M'agradaria preguntar-te per una circumstància que es pot donar. La gran pressió que té el Depor, que és un equip gran d'Espanya que està a la primera federació, però que no és la categoria que tindria que estar per la massa social i per la entitat del club. Com valores que et puc afectar aquesta pressió? Perquè l'any passat ja et va afectar. Com creus que pot ser vigent i clau en l'eliminatòria? A veure, la pressió sempre hi és. Tu quan estàs un gran equip sempre tens gran pressió. Això és inevitable. Nosaltres tenim pressió, ells tenen pressió i evidentment crec que intentarem jugar el millor que puguem aquesta carta. Sabem que quan estàs en certs moments i tens un estadi ple et pots jugar molt a favor, sabem que en altres moments no et pots jugar tant a favor i intentarem fer-ho el millor possible per jugar aquesta carta a favor nostre. Com el contrari, Ivan? Cristóbal? Va tindre allí quasi 300 aficionats, però també tindreu així molts aficionats que no puguem viatjar allí perquè el partit es donarà en directe per a punt. Per a vosaltres, què significa que la televisió valenciana estigui en Castelló i on està dintre de l'Iber? Tot el que sigui visibilitat, estem molt agraïts, perquè al final sembla que és un desplaçament llarg, un horari complicat perquè pugui anar gent, molt agraïts de la gent que viatgi perquè els necessitarem, encara que siguin pocs, els que hi puguin anar, sisplau, veniu a ajudar-nos perquè us necessitarem, i al final creiem que tota la gent que no hi pugui anar tenia la disponibilitat de veure el partit, és molt important per tot l'aficionat. Xavi? L'equip arriba bé, Albert. Porteu un mes i mig que no coneixeu la derrota. Heu jugat en aquest mes i mig amb tres equips més en play-off, la Real del Barça, el Múrcia, no heu perdut. L'equip encaixa poc. Jo crec que suposo que allà està la clau, no? En mantenir aquest nivell, en estar segurs darrere i en aprofitar alguna dada, no? Perquè el normal és que siga una eliminatòria de vegada de pocs forts. L'equip arriba bé. L'equip arriba amb plantilla completa, que no és menor. L'equip arriba il·lusionat, arriba amb molta motivació i arriba fent les coses bé, arriba en un bon moment, portem, com has dit, bastants partits sense perdre, encaixant poc, sent sòlids, crec que desplegant un bon joc ofensiu. Si hem de ser matadors, si hem de ser contundents,
perquè tot i que sigui una eliminatòria tancada, al final saps que les que tinguis les has de fotre dins per tenir més opcions, i això anem. Juan, me preguntes? Sí, sobre el Depor, en el análisis que fas, ¿qué es lo que més valores de y lo que més te preocupa de cara a l'eliminatòria? A veure, el Depor és un equip que té grandíssims jugadors. Si tu vas línia per línia, posició per posició, és increïble la plantilla que té. Val, llavors, hi ha una qualitat individual molt destacable. A partir d'aquí, jo et diria que és un dels millors equips en pilota, dels dos grups. En pilota juga molt bé futbol, et percuteixen molt bé la profunditat, arriben amb molta gent, et generen ocasió rere ocasió. És un equip que te la posa complicada per poder-lo defensar bé. I després intenten sempre portar el protagonisme del joc en pilota, evidentment, com acabo d'explicar, i sense pilota intentant pressionar dalt i robar-te la pilota per tenir-la ells. Llavors, novament, repte majúscul, i anem allà a jugar-lo amb moltíssima motivació, amb moltíssima il·lusió, i segurs de nosaltres i el que podem fer. Una vegada, Cristóbal. De la igualtat que hem dit abans, pot ser que no es tan clara l'eliminatòria, si se jugarà així a Castalia, per nosaltres és una gran baza, no? Jugar així amb tota la vostra gent, jugar-se l'eliminatòria així al vostre camp. Clar, nosaltres el que volíem era quedar tercers. Volíem quedar tercers perquè sabíem que teníem la tornada a casa. Tancar l'eliminatòria aquí, davant la nostra gent, amb Castalia a rebentar, crec que és molt favorable. Així és que hem de portar l'eliminatòria aquí per tancar la casa, perquè decideixi Castalia, i amb aquest estat mental anem allà. Xavi, més preguntes? Juan, alguna més? Vale, Cristóbal, tu tens alguna més? Ivan, tampoc? Doncs pues, per finalitzar la roda de premsa, moltes gràcies. Moltes gràcies.